Jo crec que el sector del packaging està en molt bon moment. De fet, les dades del vostre baròmetre així ho indiquen. És un sector que ha pujat de facturació i que cada any té un pes més important en el PIB industrial de Catalunya. Gràcies a Déu, estem bé, estem molt bé. El packaging en general a Catalunya i a tot el món segueix creixent. Són categories de producte que no tenen aturador, de moment, perquè encara hi ha molta demanda en el món amb el que és el sector d'alimentació i, per tant, sempre necessitarem envasar els productes que volem trobar en els lineals del supermercat. La gran diferència que ens trobem en els darrers anys és la búsqueda de la sostenibilitat. De hecho, estamos recibiendo muchísimas más solicitudes por parte de los usuarios finales y de nuestros clientes para transformar esos envases que hoy son multicapa plástico en envases reciclables y, a la medida de lo posible, monomateriales. Totes estem treballant molt i dedicant molts esforços d'innovació en el tema d'ecodisseny i després també en calcular, per exemple, la petjada de carboni de cada producte, de cada procés. Tots els del sector estem buscant solucions més sostenibles, més reciclables. Y nuevos materiales. Seguro que van a surgir nuevos materiales que hoy no existen. Sempre diem reduir, reciclar i reutilitzar. Sí que és cert que costa molt trobar talent. Costa molt trobar persones, costa molt trobar implicació. Això és potser el més difícil. Doncs això és una de les coses que fa temps estem parlant des del sector i que des del clúster de packaging sempre estem valorant com solucionar-ho. És un bon sector. És un bon sector perquè segueix havent-hi creixement i encara es pot particularitzar bastant el que cadascú necessita d'ells. És un estudi que ha tingut molt d'impacte en el sector, tot el sector l'ha verificat, i crec que per saber on has d'anar sempre has de saber d'on parteixes, i aquestes dades al final han de ser dades científiques i verídiques. Ajuda i et dona una perspectiva. T'ajuda també a l'hora de parlar amb clients, t'ajuda a l'hora de tenir informació. Per tant, si això ve d'una font com és la del clúster del packaging i amb les entrevistes i les enquestes que han fet, és una cosa molt positiu perquè sabem que ve del cor, no? de les diferents empreses que formem part d'aquest clúster.